Bon dia, nois i noies, com esteu? Jo sóc la Juliana Canet i sóc aquí a la llibreria Ona, com cada 15 dies. Llibreria Ona a Barcelona, a Pau Claris, amb Gran Via. Espero que vingueu en algun moment. A més, és que ara és un moment superbonic per venir, perquè Passeig de Gràcia està absolutament... Jo ja penso com si fóssiu de comarques, potser no, però Passeig de Gràcia està superben decorat, està preciós, és la part més bonica de Barcelona. Podeu baixar caminant. Això sí, intenteu venir un dia entre setmana, perquè si veniu al cap de setmana això estarà rebentat. No una llibres, que potser també, sinó Barcelona. Passegeu, tal, veniu a una llibres, mireu, remeneu, etc. I després us n'aneu i us mengeu uns xurros a la Granja Viader. És el plan ideal, i després cap a comarques una altra vegada, meravella. I si sou de Barcelona, no, doncs ja és que no cal ni que munteu plan. Un dia que aneu a la uni, veniu abans per una llibres i veieu que bonic ho tenen tot decorat i quina passada de llibreria. Nois i noies, tinc moltes ganes de seguir amb el preguntes i respostes que vam fer l'altre dia. Portem ja 2 edicions, però és que hi ha moltes preguntes i n'hi ha moltes que són molt xules. Llavors tinc ganes de seguir responent-ne. Una noia, per exemple, em preguntava si em quedés atrapada en un llibre per tota la vida, i mira que és específic, em diu a quin capítol i a quin llibre seria. Potser és la pregunta més bona que m'han fet en aquest preguntes i respostes. Jo crec, sincerament, és que no ho sé, clar, perquè suposo que he d'escollir... Clar, perquè jo et diria una novel·la de Jane Austen, no? De sobte, Seny i sentiment, una cosa així, però perquè jo tinc aquesta cosa romàntica de semblar-me de fet no és victoriana, la Jane Austen, però que aquesta època fantàstica jo ja encaixaria perfectament, perquè només hauria de mirar per la finestra i esperar un senyor que em convidés al te, però sé que en realitat seria absolutament infeliç, no? Però clar, és com tot tan així, cozy, no? I ho tinc tan romantitzat que em sembla que voldria viure en una novel·la de Jane Austen o a Donetes, tot i que a Donetes no gaire, perquè el pare està a la guerra... Hi ha com aquesta cosa molt més fosca, no? Hi ha com molta tristesa. No sé, potser et diria que m'agradaria viure en una novel·la de François Sagan, o com es pronunciï, que mai ho sé. François, no ho sé. Que vaig tenir molt la meva obsessió en el seu moment, i per exemple, T'agrada Brahms o Cert somriure són novel·les que m'encanten. També és veritat que una mica ja hi soc, no? Vull dir que al final què és? Una novel·la doncs, de gent que té desamors i que té històries com personals així heavies, però en realitat com tothom. És que no sé què respondre't, però m'encanta aquesta pregunta. M'ha fet pensar molt sobre els llibres que em fan sentir bé. El que passa que, clar, un llibre que et fa sentir bé no té per què ser necessàriament un món on et voldries quedar. És que et dic la veritat, jo crec que en realitat només voldria anar a Harry Potter. Em fa vergonya, perquè no vull ser la típica persona de 25 anys que encara és tan fan de Harry Potter que et diu que li agradaria viure a l'univers de Harry Potter, però és la veritat. Però no en plan per la cosa fosca de lluitar contra Voldemort. A mi m'agradaria viure a l'univers de Harry Potter un cop ja Voldemort està fora de l'escenari, no? O sigui, és a dir, a partir del llibre 7 m'agradaria ser la filla del Harry Potter i anar a Hogwarts i ser de Gryffindor, tot i que jo clarament soc Ravenclaw, i estar allà i fer com encanteris, no? Aquest seria com el meu petit univers. Però és clar, em fa una vergonya dir això, en plan de sobte ja soc una millennial que va amb una dessuadora de Hogwarts amb 30 anys. Bueno, no sé, és la veritat. Em sembla com l'únic lloc on realment m'agradaria anar d'un llibre. La resta, tampoc tant. Em pregunten quant temps li dedico a la lectura de veritat. I aquí la veritat i la pura veritat és la següent. Jo llegeixo, sobretot, en 3 moments. Per ordre, al lloc on més, transport públic. De dir, estic aquí en aquest tren, estic aquí en aquest bus, llegiré. Això per una banda. Aprofitar aquesta mena de trajectes. També et diré que moltes vegades no ho faig, o sigui, moltes vegades també estic amb el mòbil. Però sí que és veritat que és un moment que intento aprofitar, i no que intento aprofitar, em surt molt sol, no? Tinc com molt l'hàbit, ja trec el llibre i llegeixo, i com que sempre porto el llibre a sobre, doncs quan tinc un moment d'aquests em poso a llegir. Després, a tercer lloc, abans d'anar a dormir, una miqueta, tot i que, per exemple, si dormo amb el meu nòvio ja no ho faig, i això invalida moltes nits. No sé, aquest costa més, la veritat, però sí que també és un lloc on llegeixo bastant, o aquí sí que m'hi esforço més, aquí em surt menys genuí, però m'hi esforço. I després el que sí que faig molt és, tinc una tarda de diumenge lliure, marató, en plan, 4 hores llegint, saps? O sigui, com tota la tarda de diumenge. O tinc una tarda de dimarts, tal, acostumen a ser findes, però com que llegeixo molt, és a dir, el que més em funciona a mi és llegir de golpe, saps? D'un cop, d'estar 4 hores llegint, d'estar 5 hores llegint.
molt més que no pas en el meu dia a dia llegir 15 minuts, tot i que ho intento i m'hi esforço, em surt molt millor dir avui llegeixo i estar tota la tarda llegint. Després també em pregunten quin llibre és el meu imperi romà, és a dir, en quin llibre no puc parar de pensar constantment o quins llibres tinc molt, molt, molt presents. A veure, jo crec, i també veient-me des de fora i pensant els referents que sempre em surten i quan faig vídeos o no? Jo crec que a Sally Rooney és que hi penso molt, o sigui, són novel·les que tinc super presents, no? Així com hi ha novel·les que me les llegeixo i després me n'oblido absolutament o l'autor m'és absolutament igual, Sally Rooney la tinc molt present. També tinc molt present Brunzits, evidentment, bàsicament perquè és la meva col·lecció i si no la tingués present seria una mica problemàtic, la veritat. També tinc molt present Mercè Rodoreda, Les coses com siguin, Montserrat Roig, també la tinc bastant present, però així de dir un llibre que sigui el meu imperi romà, potser Les cartes d'amor de Pere Calders, que a més és un llibre que està descatalogat. És a dir, si tu vens a una llibres, és l'únic llibre que no pots trobar a una llibres, dels que recomano. De fet, molta gent, o sigui, encara m'obriu preguntant aquell llibre. Està descatalogat, em penso. Cartes d'amor. I són les cartes d'amor de Pere Calders, n'he parlat 1000 vegades perquè és el meu imperi romà segurament, de Pere Calders a la seva segona dona, i són fantàstiques. És una cursilada, però una cursilada que no se'n fan ja d'aquesta mida. D'aquesta mida no se'n fan. I a mi em va obsessionar quan m'ho he de llegir, perquè ja sabeu que a mi el gènere epistolar em funciona moltíssim, o sigui, poder conèixer la vida de l'autor per dintre és algo que m'encanta, i si a sobre, a més de Pere Calders, que és un autor que m'encanta i és superromàntic, és superensucrat, etc., doncs clar, ja m'hi tens. També em pregunten quin llibre recomano per recuperar l'hàbit de la lectura després d'anys sense llegir. Jo també penso, i això potser és una mica, no sé, polèmic potser no, però bé, potser si fa anys que no llegeixes és que no t'ha agradat de llegir, o és que no vols llegir tant i no és necessari, no llegeixis. És que no és obligatori, és que no cal llegir perquè sí, saps? Llavors penso que potser realment tenim com aquesta cosa de hauria de... Bueno, com molta pressió per llegir quan realment potser sí, exacte, si fa anys que no llegeixes, jo si em dius hòstia, he tingut molta feina, he tingut un bloqueig lector molt heavy, fa 6 mesos que no llegeixo, fa un any que... Diré, bé, però és que clar, si fa anys que no llegeixes, potser és que senzillament no t'agrada i no passa res, i també a vegades passa que si has llegit molt de petit i de gran has deixat de llegir, et costa molt com desprendre't d'aquesta identitat que formava part de tu, de m'agrada molt llegir i sóc una gran lectora. Potser ja no ho ets, i ets altres coses i també ets fantàstic, no? Potser no cal que tornis a llegir si no t'ha sortit o no has trobat la manera en tants anys, potser no t'interessa. Jo et recomano que provis audiollibres, tot i així, si tu segueixes tenint el neguit de dir vull llegir, vull veure si em torno a enganxar aquest hàbit, doncs primer et recomano audiollibres, que a mi m'han canviat la vida i no és cap broma, m'encanten els audiollibres, també perquè ara condueixo molt i llavors em van molt bé. I després també et recomano que comencis per una cosa molt suau, que sàpigues que t'agradarà, com per exemple Fusta i resina d'Ofèlia Carbonell, el primer llibre de la col·lecció de Brunzits. Una cosa com senzilleta, que no comencis La casa per la teulada, que no diguis, vale, ara em llegiré Maria Antonieta d'Eisbach o Crim i càstig. No cal que comencis per Crim i càstig de Dostoievski, pots començar per un llibre finet, un llibre més senzillet. Després també em pregunten què penses de rellegir els llibres. T'he de dir, i això sí que és algo que he intentat treballar i de fet em penso que era un propòsit meu del 2024, del 2023, un propòsit lector, que per cert tinc moltes ganes de fer el vídeo reaccionant als meus propòsits d'aquest any perquè crec que no n'he complet cap, però bueno, és com que em permeto molt poc rellegir els llibres, perquè em passa que encara ara concebo la lectura com anar fent xecs moltes vegades, saps? Vull dir, m'agrada molt llegir, ho gaudeixo molt i ho faig per això, però sí que hi ha un punt que és com aquest llibre ja me l'he llegit, perquè he de perdre temps llegint-me un altre cop el mateix llibre si hi ha milions de llibres al planeta Terra que encara m'estan esperant, que no he descobert, no? També perquè sempre ja, des de petita, m'angoixava moltíssim de dir hi ha tants llibres al món, mai me'ls podré llegir, mai me'ls acabaré. També em passa amb els viatges, això, que és com, jo ja he anat a Itàlia, no? He estat a Florència, he estat a Roma, llavors és com, vale, anem a Nàpols, és com, per què hem d'anar a Nàpols? Jo ja he estat a Itàlia, ja he estat en aquest país, no podem anar a Bèlgica, que no hi he anat mai, i així tatxo un altre país, perquè vull veure més coses, perquè em sembla com tornar a repetir el mateix plat quan encara queden aliments per descobrir, a vegades em ratlla, però tot i així sí que he rellegit alguna vegada.
T'he de dir que poc, soc poc de rellegir. Jo crec que per aquesta idea que tinc, que em costa molt realment, però perquè penso que hi ha tantes coses per llegir que no vull rellegir, però sí, per exemple, Donetes me l'he rellegit moltes vegades, alguns llibres de Montserrat Roig també me'ls he rellegit, de Mercè Rodoreda, de Pere Calders, sí, hi ha coses que m'he rellegit, però és veritat que no acostuma a ser, no és el cas normalment. No acostuma a ser el cas. També m'han preguntat si m'he llegit Els avantatges de ser un marginat. M'ha fet molta gràcia aquesta pregunta, perquè a mi em sembla que Els avantatges de ser un marginat és un llibre tan 2015 que de sobte la persona que va escriure aquesta pregunta dient ai, he recordat aquell llibre, se l'haurà llegit la Juliana, m'ha fet molta gràcia. Sí, me'l vaig llegir, vaig veure la pel·li amb una Emma Watson fantàstica, amb el Logan, que ara no em facis dir com es deia de cognom, que em va encantar i va ser el meu crush durant molt de temps. És que és una gran pel·li i un gran llibre si ets un adolescent que et sembla que no encaixes al lloc, clar, et sembla que ho és tot, això. Sí, en aquell moment ho va ser tot per mi. Després em pregunten també quin llibre m'agradaria que s'adaptés al cinema i a mi m'agradaria moltíssim que s'adaptés On ets món bonic al cinema, perquè totes les versions de Sally Rooney que han fet després en sèries o en pel·lis m'han agradat molt. Bueno, és veritat que converses amb amics sí, de fet, a Gent Normal em va encantar la sèrie, Converses entre amics també em va funcionar bastant, vull dir que sí, que tinc ganes de veure si es fa una versió cinematogràfica d'On ets món bonic, com queda i com la fan. També m'encantaria, evidentment, veure una pel·lícula de fucking New York, que podria ser increïble, evidentment no seria per tots els públics, però podria ser una passada absoluta, seria fascinant. No sé quins... Sí, bastant això, no gaire més. En general m'encanta per això, quan hi ha pel·lícules d'un llibre. També tinc la sensació que ja s'ha fet en tots els llibres que conec, també perquè com que la deixo bastant clàssics, normalment la pel·li ja està feta. També em pregunten que si puc recomanar algun assaig. Jo la veritat no sóc gran lectora d'assajos. Quan llegeixo assaig és sobretot coses com, o sigui, per exemple, Donar nous als nens, no?, de Marina Porres, que és un recull de tots els textos de Gabriel Ferrater sobre literatura. Doncs és aquest tipus de món, que és molt específic fins i tot per mi. Vull dir que ja m'ho miro jo com bastant des de fora, saps? I després sí que hi ha un llibre que m'agrada molt i que sí que recupero de tant en tant, que és La resistència íntima de Josep Maria Esquirol. En general jo vaig tenir aquell moment d'obsessió meva també amb les lectures, amb els assajos sobre religió, que aquí la veritat és que em va agafar molt fort, però sí, no gaire cosa, no et puc recomanar gaire cosa, no sóc jo gaire consumidora. També m'han fet una gran pregunta, que és què busco en un llibre, què et fa voler llegir un llibre en específic i no un altre. I és curiós perquè no t'ho sé dir gaire, o sigui, no et sé fer una llista, però tot i així sé que existeixen aquests motius, no? Perquè jo filtro 100% els llibres un cop m'arriben a les mans, perquè a més a mi me'n regalen molts. Llavors a mi m'arriben a les mans els llibres i penso, vale, aquest llibre me'l llegiré, i tot això és un procés superràpid. I ja només per la portada, per l'autor, per la sinopsis, per l'editorial, per tot, ja puc saber si me'l vull llegir o no. Després potser me'l llegeixo i no m'agrada, no? A mi que sigui un autor clàssic, classicot, reconegut, m'acostuma a funcionar molt, ja per mi em dona com una seguretat absoluta de dir aquest llibre m'agradarà. Després també, si la Marina Porres l'ha recomanat, o sigui, jo tinc com una sèrie de prescriptors que si me'l recomanen sé que m'agradarà, no? La Marina Porres confio 100% en la seva opinió, ho he dit milions de vegades, i per tant també escolto molt la seva secció al Suple i recomanacions fonamentals amb l'Enric, perquè sempre fan recomanacions de coses que sé que després m'agradaran, que seran bones i que no seran xurros, saps? Però sí, és guai, aquesta pregunta és interessant. Jo crec que tothom, encara que no ho sàpiga, té molt els seus paràmetres definits. Després també em pregunten sobre si tinc Goodreads. Crec que ho he dit moltes vegades i aquí acabarem el vídeo. Jo tenia Goodreads i estava totalment obsessionada. Vaig tenir un moment de quantificar 100% quins llibres em llegia i quins no. En plan, m'he de llegir 50 llibres aquest any, m'he de llegir 80 llibres aquest any. I era absurd perquè llegia només per superar-me a mi mateixa aquesta carrera, no? De dir, vale, sí, doncs ho he aconseguit. I llavors, clar, llegia llibres superfinets, llegia coses que potser ni m'interessaven, perquè si de sobte m'estava un mes llegint-me un totxo així, clar, perdia la carrera contra mi mateixa. I em vaig adonar que, tot i que és una bona manera de quantificar quants llibres t'has llegit i de tenir-los tots allà, a mi em va millor apuntar-me en una app de la meva app de notes, quins llibres m'he llegit, per no oblidar-me'n, perquè la veritat és que si no me'n podria oblidar, i ja està. Perquè és que si no,
sigui, potser és perquè jo estic boja i sóc molt competitiva, però més de cara al públic, tothom pot saber quants llibres t'has llegit, no sé, és com una competició estranya i a mi no em feia sentir bé. Llavors, no, ho he deixat de fer. Tot i així és una aplicació xulíssima, vull dir que a mi no m'ha funcionat, però segur que a una altra persona li pot anar bé. I res, nois, ens veiem d'aquí 15 dies, com sempre, aquí a la llibreria Ona.